El canvi d'ubicació de les illes de contenidors a Berga ha tornat a generar protestes veïnals. Són molts els ciutadans que han optat per llançar les escombraries al mig del carrer com a protesta. L'Ajuntament de Berga va confirmar ahir que la policia municipal començarà a multar els veïns que deixin les escombraries al carrer. Sembla que el pas dels dies i l'amenaça de multa estan aconseguint que, mica en mica, el foc de la revolta de les deixalles s'apagui. Hem enviat el nostre únic reporter a investigar-ho. Bé, doncs sembla que el drama de les deixalles, mica en mica, va aflacant a Berga. Durant uns dies hem tingut una situació realment dramàtica. Les deixalles s'han estat acumulant als carrers d'una manera completament insostenible. S'han vist rates de 45 quilos circulant pel carrer. Bueno, una cosa terrible. Mica en mica, i per sort, sembla que tot va tornant a la normalitat. Sembla que els veïns estan entrant en raó i estan entenent que el Consell Comarcal, lluny de voler putejar ningú, el que està intentant és incentivar el reciclatge. I... Perdoni. Hola. Sí, hola, bon dia. David Cols, de Berguedà Online. Em podria explicar què està fent? Protestar. Però està traient les bosses de basura del contenidor i les està tirant al carrer. Sí, això faig. Entenc que té relació amb el tema aquest de la protesta per la redistribució dels contenidors, no? Evidentment que sí. A vostè és un dels ciutadans que s'han vist molt molestos, imagino, per el fet d'haver de caminar més a l'hora de llançar les escombraries, doncs. Bueno, no va ben bé per aquí, eh? No va ben bé per aquí. Jo el contenidor el tenia a 150 metres de casa i estava contentíssim. I ara me l'han posat a davant i m'han putejat. Jo cada dia sortia a fer-me el cigarro d'amagatotis de la dona i ara no puc. Doncs estic ben emprenyat. Què faig? Bosses d'escombraria a terra fins que em tornin a posar el contenidor a 150 metres. Bé, i no troba que és una actitud una mica incívica pel que fa al respecte al conciutadà i als seus propis veïns? Incívica. No sabria què dir-li. El que sí que li puc dir és que la meva vida és molt insípida des de que no em puc fumar el cigarro d'amagatotis de la dona. Per tant, fins que no em tornin, ja ho he dit, fins que no em tornin a posar el contenidor a 150 metres, escombraries a terra. Punto. Gràcies. Continuï. Continuo amb la meva. Sí. Bé, doncs ja ho veuen. Rectifiquem. El drama de les deixalles a Berga és lluny d'acabar. Els ha informat David Cols per Berguedà Online.